Gràcies a les mesures aplicades amb el PERTE Ressona, hem assolit millores molt rellevants en matèria de sostenibilitat i de resiliència. Les iniciatives ens permetran reduir la petjada hídrica un 5%, o dit d'una altra manera, estalviar l'equivalent al consum d'aigua de 280.000 persones durant tot un any a l'àrea metropolitana de Barcelona. També podrem disminuir el consum energètic amb un 9,5% anual, que equival a estalviar el consum anual elèctric de més de 6.000 llars. I pel que fa a la petjada de carboni, l'haurem reduït en un 8%, el que implica 6.800 tones de diòxid de carboni menys a l'atmosfera. La veritat és que Ressona ha tingut repercussions que van molt més enllà de la gestió de l'aigua, ja que també representa una acceleració del desenvolupament territorial. S'han implantat 359 solucions digitals, s'han creat 25 llocs de treball especialitzat i s'han contractat més de 54 proveïdors locals. Amb aquesta gran inversió en digitalització, hem posat les bases d'un model de gestió del cicle de l'aigua molt més resilient davant de situacions com la sequera o el canvi climàtic. Un model que combina la innovació i la millora contínua amb una visió cada cop més eficient, sostenible i adaptada als reptes del futur.